Bueno, ara sí. La gent va entrant, però com que van sortint converses de que no s'escolta, arrenquem la presentació. En primer lloc, bona tarda a totes. Estic, i jo crec que part de l'equip, pel que hem compartit, estem força emocionades. Això és una macropresentació estranya. Amb aquesta presentació online, de moment som més de 300 persones, hi havien apuntades moltes, segurament veureu aquesta situació en família. Llavors, segurament serem ara mateix 500 persones a sales, o sigui que tingueu paciència. En primer lloc, benvingudes perquè hi ha gent de molts pobles de Catalunya i també hi ha gent d'Eivissa, de Formentera, de Mallorca, que això és segell propi també del realitzador, que és de Mallorca, Miki, de la Corunya, de Bilbao, de Bristol, de Birmingham. Hi ha gent que ens escolta des d'arreu i està sent com força emocionant. Llavors, dir tres coses abans d'arrencar pròpiament amb l'estrena, ja que és una estrena una mica inusual. En primer lloc, dic que moltes de vosaltres esteu silenciades, totes vosaltres, menys nosaltres, la gent de l'equip, que ens anirem silenciant, perquè si no, no seria com sostenible com tota la presentació. Llavors, en l'estona del col·loqui, sí que després donarem pas i ja us explicarem com va a poder anar sortint de manera ordenada en pantalla. En segon lloc, dir-vos que la presentació, ara farem com una petita presentació de projecte, donarem pas al visionat, també ja us explicarem com, i després tornarem a la mateixa sala per fer el col·loqui. Tot això durarà, calculem, 1h20, màxim, 1h30. Llavors, dit això, en primer lloc vull presentar a les persones que veieu en pantalla, cadascú amb la seva configuració. En primer lloc, hi ha el Miki, que és el realitzador, l'arquitecte, la persona que realment ha posat les mans durant moltes hores, més d'un any, en aquesta projecció, en aquest curtmetratge que veureu. Al seu costat hi ha en Joan, que és el director de fotografia, que ha treballat a l'estudi amb el Miki. Veureu en Santi Careta, que és qui s'ha responsabilitzat, juntament amb el Marcelí Bayer, de la música i el so d'aquest curtmetratge. Teniu també la Sara Carro, que és la guionista original amb qui vam escriure per primer cop aquesta història, juntament amb en Joan Turo, que és l'il·lustrador que va donar la primera essència a aquesta història. I no veureu en pantalla, però hi ha l'Alberto Capitán i hi ha la Gemma Corbera, que estan amb tota la part tecnològica al darrere. I més enllà d'això, hi ha tot un equip d'Actua Vallès que sustenta aquest projecte, que fonamenta aquest projecte i que segurament està aquí en pantalla. Dit això, a mi una de les persones a qui primer m'agradaria donar pas és en Miki, però abans dir-vos, i ja anirem entrant en contingut, que Cua de Sirena és un curtmetratge que parteix d'una història ja escrita, juntament amb la Sara i en Joan, una història que es va escriure amb Edicions Bellaterra el 2016 i que Actua Vallès, dins un marc més ampli d'un projecte d'escoles coeducadores amb les que estem treballant, decidim realment intentar construir un material audiovisual i de qualitat i amb recursos, perquè ens trobàvem davant l'existència de molta literatura, però poc contingut audiovisual de qualitat per treballar amb diversitat de gènere, amb diversitat sexual i de gènere, i per treballar sobretot amb temes d'estereotips de gènere i també coeducació. Llavors, la voluntat de convertir aquest curt en un curtmetratge d'animació en stop motion, el perquè de l'stop motion ara també us l'explicarà el Miki, però era la voluntat de posar sobre la taula una de les coses amb què ens estàvem trobant com a educadores, com a persones que interveníem també en escoles, en famílies, etc., que era que en el nostre context sí que entenem molt criatures, comencem a entendre criatures que transiten d'un lloc a un altre per establir-se en una posició molt més fixa del gènere, però ens trobem amb que la infància a vegades té una mirada, la infància i la gent adulta, tenim una mirada molt més àmplia entorn, una mirada i una experiència molt més àmplia entorn al cos, la identitat i la pròpia expressió. I volíem parlar de la fluïdesa del gènere, volíem parlar d'estereotips i volíem parlar d'aquestes persones que decideixen no posicionar-se en un punt i un altre,
sinó evitar temporalment també aquests marcs de la pròpia identitat de manera diversa. Llavors, jo parlaré més de contingut després. Dono la paraula a en Miqui, que és, com he dit, el principal, m'atreviria a dir, a nivell de mans, arquitecte d'aquesta història en stop motion, perquè ell ens presenti què ha sigut una mica aquest projecte. Ja? Sí. Vale. Doncs jo primer de tot volia agrair, sobretot a tu, Alba, l'oportunitat en el moment en què es presenta també, per mi, a nivell laboral, de repte o d'oportunitat. I bueno, després a tot l'equip, primer al Joan, que m'ha suportat durant un any aquí fent aquest projecte, i després a l'equip que hi ha darrere d'aquest curs, el Santi en la música, que també m'ha suportat uns mesos, el Marcelí, la Sara, que no l'havia conegut, però ara ens trobem, i bueno, a tot Actua Vallès i a Calanredos, i tota la gent que hi ha al darrere, que al final jo he fet un treball a nivell de realització molt, molt individual, i he estat una mica al marge de tot això perquè tenia bastant amb un volum de feina important. Llavors, al principi m'arriba el conte aquest, que és el que ha comentat ara l'Alba, amb les il·lustracions del Joan Turo. I bueno, se'm proposa fer-ho a nivell audiovisual, en animació. Jo soc realitzador de stop motion. El que no conegui la disciplina és animació que consisteix en simular el moviment mitjançant una seqüència d'imatges fixes. Normalment són 24 fotografies per segon, però bueno, després hi ha diferents formes de fer-ho. Jo en aquest cas ho he fet a 12 fotos per segon. Aquí us presento el Roc, que és el protagonista. Llavors, l'stop motion bàsicament és, per simular el moviment, fotografies cada una de les posicions i fas una fotografia. Llavors, crees aquest moviment. Era un repte a nivell d'adaptació. Es presentava un principal problema, que era el missatge social, que primer, que no hi ha veus, és un audiovisual on no hi ha veus, qualsevol missatge de conscienciació tot s'havia de presentar a nivell en imatge. Això era un dels principals problemes. Després, la durada perquè això s'entengués, perquè hi hagués una comprensió total o al màxim del que l'Alba proposava. I després una viabilitat en quant a realització, tant en materials, escenaris, que hi ha 5 escenaris, personatges. Llavors hi havia com moltes coses a adaptar, sobretot adaptar un conte que ja et venia fet, d'una història tancada, fins i tot els personatges més o menys ja creats, doncs adaptar-ho i pensar en formes viables. Llavors, li presento una animàtica amb un timeline on la història aquesta està presentada en planos audiovisuals i començo a realitzar maquetes o simulacions d'espais. Pots ensenyar la imatge? Doncs em baso una mica amb les il·lustracions del conte. No es veurà gaire bé, però després el curt es veurà bastant bé. Llavors faig unes miniatures molt petites per saber gestionar una mica els volums, l'espai que necessitaré per després realitzar això i bueno, sobretot perquè són 5 escenaris i eren un munt de personatges, que això també implicava una dificultat. Principalment perquè personatges
a la platja, en exterior, nus, o... Perquè a l'stop motion, bàsicament, moltes vegades el truc dels ninots s'oculten sota la roba. Llavors, a la que es presenten uns personatges nus, a nivell de materials, de recursos, de capacitats, és una mica... És un problema que se'm planteja bastant al principi i que mires de resoldre amb els recursos que tinc. Sí que m'agrada molt treballar amb materials reciclats, reutilitzar formes, eines, peces, bastant, no low cost, però sí de recursos molt senzills i donar-li una segona vida. Llavors, sí que utilitzo certes eines bàsiques com aquest tipus de ferros que són per subjectar-los quan algun element està en l'aire o quan, per exemple, les sirenes aniran per sota l'aigua i coses així, perquè, òbviament, quan fas una foto els elements no l'eviten. Llavors, i internament porten un filferro que és el que permet el moviment intern. Per exemple, aquí ens trobem amb el... tenim els dos personatges aquí. Llavors, aquí, per exemple, el que ha passat és que aquest braç, el filferro de dins va trencar. Això ja, per sort, ja havia acabat, però al final, en aquesta disciplina tan manual i tan artesanal, se presenten moltes dificultats en aquest sentit i presento també algunes proves. Alguns elements. No sé, això ha estat un any, realment des de l'abril de l'any passat, més o menys, i han estat unes, 1.900 hores de realització com a tal, més o menys, i no sé realment. Després contestaré preguntes ja més concretes, si voleu, però seria fins aquí. Us passo amb el Joan i que, si ha d'acotar alguna cosa que m'he deixat o alguna cosa que vulgui destacar de viure l'experiència de bastant a prop, doncs tu mateix. Molt bé. Doncs bé, a mi m'arriba aquest projecte gràcies a en Miki, amb el qual havíem fet alguna història de stop motion i bàsicament el repte era adaptar fotogràficament un treball que ha sigut il·lustrat i dibuixat per en Joan Turo. Principalment el tema ha sigut com fer una fotografia que al mateix temps respecti les normes de la il·lustració i com fer-la d'una forma que sigui fàcil d'entendre per un públic infantil. Tant en Miki com jo tenim una tendència bastant marcada a treballar amb el color negre. Ens agrada bastant el contrast, ens agrada molt el negre en la presència de les imatges i en aquest treball hem tingut que fer un esforç per no caure en els negres, perquè la imatge tingui una suavitat i sigui fàcil d'entendre pels nens. A partir d'aquí, tota la resta del projecte, fotogràficament, crec que el concepte bàsic és l'equilibri, que les imatges estiguin ben equilibrades, ja sigui pel tema del concepte general de tot el projecte i que hi hagi sempre un valor d'equilibri, de que el personatge principal, ja sigui en situacions d'interiors foscos, que veureu ara a la projecció, o ja sigui en els exteriors, sempre hi hagi una sensació d'equilibri on ell té el valor determinant de per on vol tirar.
I res, com deia en Miqui, si més endavant teniu alguna pregunta més específica de com hem fet alguna de les il·luminacions, de les maquetes o d'alguna pregunta fotogràfica, doncs aquí estic disponible. Suposo que em toca a mi. Anem al so i a la música. Jo sóc el Santi, hem treballat conjuntament amb el Marcelí i la veritat estem molt agraïts perquè ens ha fet molt feliços treballar en un projecte tan sensible i que que neix d'una iniciativa de contingut social a darrere, cosa que et fa estimar molt més el projecte perquè va molt més enllà d'un projecte artístic, tot i que l'art, diguéssim que la funció que tindria és aquesta, no? Precisament, reivindicar i posar de manifest coses que ens afecten a totes i a tots. I el repte que ens va plantejar l'Alba des de bon principi era majúscul, que és sobretot resseguir moltíssim el personatge d'en Roc, que ens està explicant una història molt intensa, s'està obrint moltíssim, amb una generositat ens mostra els seus sentiments i el repte era connectar-nos directament amb això que ens volia explicar. Nosaltres hem treballat d'una manera molt intuïtiva, però suposo que tots aquests sentiments que ens explicava el Roc d'una manera ressonaven amb nosaltres, tant si hem estat en situacions similars a ell o bé en situacions similars als que se'n riuen d'ell en algun moment, o qui l'acompanya, o qui en algun moment el toca de prop, no? I bé, la manera de treballar que hem tingut ha sigut això, rebem el material i plantegem tot unes primeres sessions d'improvisació. Amb el Marcelí hem treballat en projectes molt lliures, des de retransmetre partits de futbol a experiments així més de free, hem treballat també amb música infantil, tenim bastanta varietat instrumental i això ens permetia acostar-nos a un públic infantil també. I amb aquestes sessions d'improvisació que fèiem, amb aquestes primeres sessions, això ens anàvem acostant, cada un estàvem junts a la mateixa sala a l'estudi i acostant-nos al personatge i tot el que l'anava envoltant. Per recrear això hem utilitzat des de petits xilofons, des de cassiotones que tenim de quan érem petits, que encara hi ha els gomets allà apuntats, amb les notes, sintetitzadors dels anys 80 per recrear la nostra infantesa també i el nostre univers particular. I llavors també aprofitant els instruments propis nostres, que el Marcelí toca instruments de vent i jo instruments de corda. Llavors, agafant el relleu de Miqui i en Joan, d'aquesta idea d'un projecte tan artesanal, ens va suggerir que gairebé tots els sons d'ambient els intentéssim també construir nosaltres, no? amb les mans i amb l'aire, no? I amb el nostre cos. Així com unes gavines que passen, el Marcelí fa uns efectes amb el clarinet que les reprodueixen, no? O el so de mar els reproduïm amb uns sintetitzadors analògics, per exemple. Llavors era una mica explorar cada element que anava apareixent en pantalla i vibrar amb ell i trobar quin és el seu vestidet a mida, no? És un joc i ja és la nostra manera d'entendre la música i potser de relacionar-nos amb la vida i amb les persones així bastant juganera i llavors ens estimulava moltíssim. No sé, Marcelí, vols dir alguna cosa? Podem estar els dos parlant també o... D'acord. I encantats de després de respondre a les vostres preguntes, curiositats. Jo en tindria moltes per tu, Miqui i Joan, perquè la veritat és que és una meravella entrar al vostre univers, no? I estem plens de curiositat per com construïu tot això, no? És una passada. Sí, jo només saludar-vos a tothom i només afegir un parell de coses també. Clar, nosaltres rebem el vídeo, diguem, mut, no? I part del tema del so també i dels efectes sonors
també ens hem d'inventar una miqueta les veus dels personatges, no? Que això també vam fer i vam voler realment que fossin persones que no parlessin en cap idioma, no? Una miqueta com en algunes sèries d'animació que he anat passant, i veureu que cada personatge petitet està caracteritzat, tots els caràcters doncs, sí que els hem volgut doncs, delimitar molt bé i estan en una mena de llenguatge universal que si bé no entens clarament la paraula el que vol dir, sí que per la situació, perquè ni nosaltres ho sabíem, però per la situació sí que creiem que ajudava doncs, a donar-li volta. I finalment també, que crec que ens ha passat a tots una miqueta, no? amb el tema del confinament, és una peça que vam començar amb el Santi presencialment, improvisant els dos en una sala, vam fer un parell de sessions així, però l'hem hagut d'acabar cadascú des dels nostres estudis i ha sigut realment una peça molt pròpia del temps que estem vivint, no? Realment crec que ho sintetitza tot des del contingut i de la pròpia peça fins a la nostra manera de treballar, que al final realment ha sigut fruit d'aquesta època. Sí, gràcies a tothom. Val a dir que avui ens estem coneixent amb en Miqui, amb en Joan. És la primera vegada que ens trobem també tots plegats amb l'Alba. Amb pantufles i xandall. I donem pas... Pues ara em toca a mi. Bona tarda a tothom. Bé, pues a mí me toca explicaros de dónde viene esta historia, cuál es el origen. Y estaba haciendo memoria esta mañana y me parece, Alba, que la semilla de la historia es de 2014. Publicamos el cuento en el 2016, pero en el verano del 2014 en Sant Pere Pescador, que era un lugar donde Alba y yo nos encontrábamos los veranos, empezamos a conspirar para crear Cua de Sirena. Alba, tú estabas navegando por la tesis y la universidad, y yo estaba sumergida en Fira l'Agulla también acompañando escuelas en incorporar la perspectiva feminista, y queríamos crear una historia que diese más espacio a experiencias creativas con el género. Las dos vivíamos en nuestra propia piel y también como profesionales, como esta experiencia de que lo que vivimos en relación al género todas las personas es intenso y es fuerte, ¿no? Como que no cabe en estas dos cajitas del azul y del rosa. Y no tenemos mucho espacio como para poder gozar de la experiencia de qué quiere decir poder ser creativas con nuestro propio ser, ¿no? Nos enseñan el género como nos enseñan a pintar, en plan con una plantilla y sin salirnos de la raya. Y no está hoy Joan Turu, pero leía en su muro de Facebook estos días que había gente que le pedía sus dibujos para pintarlos con las criaturas en estos días de confinamiento. Y leí que él decía, vale, ok, envío los dibujos, pero estoy más a favor de la hoja en blanco. Pues me parece que nosotras también, ¿no? Todas las personas que estamos aquí sentadas hoy, teníamos ganas de poder crear más material para poder enfrentarnos a esta hoja en blanco, para conectar con nuestra propia creatividad y descubrir quiénes somos en este camino del vivir, ¿no? Cuando era pequeña, yo también viví una fiesta de disfraces, como la que explicamos en el cuento. Me disfracé un año de vaquero y la verdad es que tuve el súper apoyo de mis padres, que estuvieron ahí súper emocionados para conseguir el atrecho, como cada carnaval, de cualquier cosa que mi hermana y yo quisiésemos disfrazarnos, pues era un momentazo. Ah, vale, ¿y qué? Y madre dibujándome el bigote con el suru, con el corcho de
de una botella. Bueno, en fin, como conseguí un personaje muy guapo. Y me fui a la calle, quedé con mis amigas iban más disfrazadas de cosas más tipo princesas y la verdad es que no recibí ninguna acusación como, ¿qué haces? ¿No? No quiero hacer ningún spoiler, pero no fue como la experiencia de rock de este protagonista. Y sin embargo, ahora de mayor, volviendo a recordar aquella historia, hubo algo profundo dentro de mí que ese día se rompió, que me di cuenta de algo que ya iba a ser así, de alguna manera, ¿no? Para siempre. Y supongo que esto también tiene que ver con quién soy yo y por qué me dedico a lo que me dedico y por qué Alba, tú y yo hemos traumado aventuras de este tipo, ¿no? Y sí, a mí lo que quiero con esta historia es que pueda ser un apoyo para que las personas podamos tener un cuerpo a cuerpo con este sistema de cajas, ¿no? Del rosa y del azul. Y también contribuir a que la infancia sea una tierra donde la creatividad pueda fluir de manera más libre. Como a veces pienso, soy muy optimista en general, pero también realista, no vamos a acabar con el sistema heteropatriarcal mañana. Pero sí que somos muchas personas que podemos acompañar estas experiencias, ¿no? Y ver cómo podemos vivirlas de manera más completamente. Y un minuto más, que os quiero contar una anécdota, también que está en la semilla de este cuento. En aquella época, cuando Alba y yo estábamos pensando, vale, ¿y esto qué forma le damos? Queríamos contar esta historia que os estoy contando de esta manera, pero con una historia, con un cuento dirigido a personas pequeñas. Y en ese momento yo estaba trabajando en una escuela con Lidia Casanovas, mi compañera de aventuras también en esto de la coeducación, y entramos en un aula donde un niño nos explicó la historia de que el año anterior se había ido de colonias con su clase y por error se había disfrazado de sirena. Y había recibido las risas de sus compañeros de clase y ya su padre ya le había explicado que bueno, que es que se había equivocado, que los niños no se disfrazan de sirena. Y el niño estaba vestido con una camiseta del Barça, explicando, como siendo el profe en ese momento, y explicándoles a los niños y a las niñas de su clase que los niños esto y las niñas esta. Y los niños de la clase como, vale, tomando apunte, ¿no? Y Lidia y yo, como tantas otras veces, estábamos allá como sosteniendo el diálogo, intentando encontrar alguna grieta para que entrase el aire y poder flexibilizar un poco la norma, y ese día no lo conseguimos. Y salimos a la calle, ese cole estaba, como daba a una calle bastante transitada, y me acuerdo de Lidia y yo sentadas en la acera, pasando los coches, mirándonos como casi con lágrimas, en plan de derrota, ¿no? Buah, tío, es que el patriarcado es un monstruo muy grande, y sintiéndonos como muy solas en ese momento. Y es guapísimo estar aquí hoy, ver el recorrido que ha tenido esta historia, pero el recorrido que desde entonces ha tenido la creación de materiales desde las diferentes artes, ¿no? Y los diferentes movimientos y lo que está haciendo Calen Redus y Actúa Vallès y tantas otras entidades y los movimientos feministas como escuelas coeducadoras, una red de escuelas coeducadoras. Bueno, como familias, hay un montón de gente hoy aquí, muchas familias como queriendo crear un mundo más libre, ¿no? Así que muchísimas gracias, Actúa Vallès. Miki y Joan no os había conocido, pero es una maravilla lo que habéis creado. Muchísimas gracias. Marceli y Santi también. Me ha encantado escucharos ahora hablar también de cómo os habéis acercado a rock, o sea, a mí en algún punto, ¿no? Y a tantas otras personas que nos estáis escuchando hoy. Y estoy feliz de que esta historia vaya a llegar todavía a más gente,
porque a las historias les gusta ser explicadas y ser escuchadas. Así que, gracias. Bé, jo crec que la gent ja està encuriosida després de sentir-nos també per veure aquesta història. Jo només dir, em reservo també per després al col·loqui poder explicar, poder agafar el fil que la Sara ha deixat anar per parlar una mica de contingut de la situació. Per mi la Sara ha acabat amb una cosa com molt clau. Parlava de les històries i per mi és molt important com comprendre de quina manera generem relats que puguin inventar nous relats i quines matèries o quins materials utilitzem que ens permetin pensar altres matèries. I d'aquí la proposta de l'stop motion. L'stop motion, amb el seu caràcter artesanal, una de les coses que volíem treballar era precisament utilitzar una matèria tan sensible com és el material que s'empra per l'stop motion i la delicadesa de cada frame, de cada nanosegon a treballar, per veure també com el gènere es modela, per veure també tota aquesta artesania davant d'uns cossos que ens pretenen industrialitzats d'un gènere, com deia la Sara, que no se surt de la línia del dibuix, de quina manera podem reconvertir aquest gènere o inventar aquest gènere d'una manera extremadament artesanal. I d'aquí la proposta una mica de l'stop motion. Això d'una banda. I de l'altra, com ja veureu, s'imbrinquen mons onírics, mons fantàstics, que tant han recollit d'una manera extraordinària en Miqui i en Joan, com amb la música. Jo crec que us sorprendreu perquè han aconseguit no traduir la imatge en música, sinó generar un relat paral·lel que moldeja també i dona forma també, una forma molt pròpia a aquesta història. Llavors, dit això, recordant que això també és gràcies, aquí hi ha tot un equip, però rere la pantalla teniu un equip d'Actua Vallès que sustenta aquest projecte, malgrat la història té un origen, amb la Sara, amb jo, quan vam començar a construir el guió, tot això ha estat possible també gràcies a l'experiència de que hi ha hagut, no? L'entitat està desenvolupant projectes de coeducació, està sostenint tota la proposta de marcs o tota la proposta de materials sensibles i de qualitat. I llavors, us dic com farem el visionat.
Jessica, saca-se, ovo Junosuba. I et sentim, Helena. Vale. Res, jo us volia felicitar perquè és brutal. Vull dir, és preciós, preciós, preciós. M'ha encantat. I bé, preguntes ara mateix és que em sortirien moltes, no? Primer, de la complexitat que té poder fer aquesta animació i que el personatge sigui capaç de transmetre com prendre la decisió d'anar d'un costat cap a l'altre, no? Ostres, segur que li heu tingut que donar voltes a la closca perquè realment que quedi reflectit sense paraules deu haver estat superdifícil, no? Vull dir, com us ho heu ingeniat per poder ser capaços de plasmar-ho amb una imatge? Una de les voluntats que teníem des del principi, i ara donaré pas si ho volen comentar sobretot en qüestió de llenguatge, el Marcel·lí o el Santi, la nostra primera voluntat era generar un material, primera, que pogués circular entre totes les personetes petites i adultes, però també a nivell internacional, és a dir,
generar un material sense que hagués de passar el ferri procés de subtitulació, que pogués circular, o sigui, volíem un material que entengués tothom des de petit, que fos útil i tingués el missatge de manera clara, però sobretot on també, com hem dit abans, la imatge expliqués un relat i la música ajudés a moldejar aquest mateix relat. Jo crec que una de les principals coses que ens hem trobat durant aquest procés també era un punt molt clau de la història, que és que la història, o allò que volíem transmetre també, era un concepte que és molt abstracte, en el fons, encara que és molt material i que fem molt de la nostra experiència, és un concepte molt abstracte que és no escollir és una decisió en si mateixa. És a dir, el fet de personetes que flueixen en el gènere o personetes que s'expressen, tal com es volen expressar amb llibertat, no vol dir que són persones que van d'un punt noi a un altre punt noia, o que van de noia o noia, sinó que no van entre punts fixos, sinó que són personetes que tampoc es situen enmig d'aquests punts, sinó que inventen realment, tenen una nova perspectiva o tenen una perspectiva que s'inventen a la seva manera entorn al gènere. Llavors, com plasmar amb imatges, com plasmar amb música, el que no escollir és una decisió en si mateixa, sense fer-ho d'una manera extremadament binària que digués pot ser una cosa i pot ser l'altra. Aquesta història ja la sabem. El que volíem plasmar era això, que una cosa és ser una cosa i una altra, però l'altra és la capacitat d'inventar nous punts, noves posicions que es desmarquin d'aquestes fronteres del gènere o d'aquestes fronteres de les que parlava la Sara del dibuix, no? I el Joan Turo. Llavors, a mi m'agradaria preguntar-los, perquè és algo que hem estat parlant molt entre nosaltres, de quina manera també el Miqui, el Joan, el Santi han pogut treballar el gènere o en perspectiva de gènere aquestes històries. Miqui, Santi, qui vulgui arrencar? Jo? Vale. Home, a mi sí que he tingut la sort que tu, Alba, ho tenies molt clar en tot moment i jo el que havia de gestionar era sobretot a part de que a nivell de llenguatge de plànols s'entengués, que fos viable a nivell de materials, de limitacions que proposaven els propis personatges, de que ara s'ha de veure aquesta part de l'escenari però no està construït, per tant és inviable, hem d'ingeniar una altra cosa perquè es digui el mateix. No sé, sí que ha estat una mica laboriós en aquest sentit però, bueno, sempre l'Alba sempre ha tingut clar això, no sé si s'entendrà, sí que teníem debats de podríem fer així, jo crec que això sí que es podria aconseguir i, bueno, jo crec que al final s'ha trobat un equilibri que jo crec que funciona. També jo ho veig ja des d'una perspectiva de que he estat un any darrere aquest projecte i ja no sé què funciona, què no, i ni si està bé, ni si deixa d'estar bé o si s'acaba d'entendre o no. Quan tens una rutina diària d'això, no... Es el que está al lado de Rocco, que está con... ¿Eh? Se parece al marido de... Què ha passat? Perdoneu, no sé si Santi, si algú vol dir alguna cosa i amb més mans aixecades. O si, Santi, vols dir alguna cosa? Dono pas? Vale, doncs hi ha Luc. Hi havia Luc, que no sé si vol xerrar, i si no hi ha la Noe, perquè ha baixat la mà potser, si no hi ha la Noe Fernández. Hola. Bueno, primer de tot felicitar-vos, que ha sigut genial i molt ben trobat, com explicar-ho sense paraules, genial. Ens han fascinat les expressions de la cara. Expliqueu-nos una miqueta, si us plau.
Vale. Aquest és un dels principals temes on fer les expressions en estat digital no han estat en directe en stop motion per una senzilla raó, i és que quan realitzen stop motion és toma única. Vull dir, si els personatges en aquell moment no estan dient o no estan expressant el que toca al 100%, això implica repetir totalment el plano. Llavors, el fer les expressions digitalment implicava el feedback de l'Alba de que poder acabar de polir segons quines expressions, emocions, posicions de celles, boques de moments determinats. Llavors, quan això es planteja com que jo estaré aquí a l'estudi i tu estaràs amb les teves feines i tal, la comunicació serà constant, però jo d'això m'he d'assegurar un nivell de treure material de forma fluida. Vaig plantejar que les pressions i això, doncs faré el bàsic a nivell físic i després les expressions que comuniquin una mica més en digital. Era un recurs que se'm presentava, que ho havia vist en algun lloc i se'm presentava com una opció de les més viables i vaig decidir fer-ho així. Perquè us feu una idea, en Miki es passava un cap de setmana sencer treballant amb les celles del protagonista d'una seqüència de X segons. O sigui, realment és algo com molt costós perquè és nanosegon per nanosegon. Llavors, sí que, com ha dit el Miki, algo que volíem molt era, ja que no hi havia un text oral, volíem arribar molt amb l'emoció del personatge, que estigués totalment inscrita, no només en el moviment del seu cos, sinó també en el seu reconeixement de la cara, no? I llavors d'aquí també com aquesta labor del Miki hores i hores només per retocar o per canviar una emoció que potser no l'havíem trobat bé, i hores per retocar simplement d'un plano del personatge durant hores els moviments de la pròpia cella. Donem pas a la Bàrbara. Endavant, Bàrbara. Ok. Hola. Bueno, moltíssimes gràcies. És molt bonic, he flipat un món. A més, no coneixia molt bé aquesta tècnica i és impressionant perquè era una... No sé, és com molt... Et transporta en un altre lloc i que a vegades els cartons no et fan pensar suficient i aquí, en canvi, li poses la part de la imaginació i tu veus, no? I ho veus de la teva manera, no solament de la que esteu expressant vosaltres. La meva pregunta és una mica també des del punt de vista més pedagògic. Per quina edat penseu pugui funcionar aquest dibuix, aquest material? I també una mica si ho heu provat i així, perquè hi ha alguns elements que són tan subtils que a quina edat creieu que els puguin identificar tan clarament o sentir-se a prop en això. Moltes gràcies. Jo em dono pas, no sé si Sara, també en aquest cas en concret vols que sigui més un diàleg. Una de les coses que diem sovint, Bàrbara, és que jo personalment crec que les històries no tenen una edat concreta, sinó que depèn molt de com s'acompanyen aquestes històries. M'atreviria a dir que visualment aquest relat pot arribar a una criatura, o sigui, quan la família o les persones adultes amb qui visqui una criatura consideren que ja volen que la seva criatura vegi pantalles, jo crec que a partir d'aquest moment ja és un moment extremadament vàlid per a una criatura. Tingui 2, 3, 4, 5 anys. Depèn molt de com expliquis i de com acompanyis la història com a persona adulta. Pel seu propi peu, cada personeta entendrà un trosset petit o es quedarà amb una idea que, malgrat potser no sigui la idea que volem transmetre nosaltres com a moraleja de fons, sí que la persona es quedarà amb una cosa que serà significativa per ella i, per tant, jo considero personalment que no té una edat idònia.
Ara bé, sí que, i aquí potser la Sara em pot ampliar, quan s'ha treballat aquestes històries, sempre hi ha algú que s'identifica amb elles. Sigui perquè s'identifiquen amb el personatge clarament per allò que li ha passat al personatge, o sigui perquè hi ha una identificació que connecta amb una altra experiència diversa on s'ha sentit de la mateixa manera el personatge. Llavors, algo que sí que ens permeten aquestes històries més amb estructura de conte tradicional, com el viaje del guerrero, que fa tot un viatge per retornar a un mateix punt i haver arribat amb tot un aprenentatge, sí que ens permeten entrar en un món de fantasia i en un món oníric que connecta amb moltes d'altres històries i per nosaltres sempre és útil aquest moment, sigui el que sigui. Bàrbara, Sara, no sé si em vols ampliar amb alguna cosa. O vols dir alguna cosa? Bueno, quiero subrayar esta idea que estás diciendo tú de la no edad. Yo he explicado esta historia muchísimas veces a personas de edades desde el año y medio hasta los 80 años y creo que a todo el mundo nos puede apelar en algún punto. Y especialmente con Fila la Huella utilizamos Cola de Sirena, que también está en versión digital en papel, como que ahora vamos a también poder tener este material, ¿no? Pero hasta entonces, como estaba público de esa manera, lo hemos explicado en muchas escuelas, sobre todo en primer ciclo de primaria, primero, segundo, niños y niñas entre 6 y 8 años, que aquí era como, ¡guau! Se conectava mucho, no? Merci, Sara. Només dir, ara donem pas a la següent persona, només dir-vos que, si us plau, ningú se'n vagi d'aquesta sessió sense compartir amb tothom qui cregui que sigui important compartir aquesta història que està a partir d'ara oberta en el YouTube. Llavors, donem pas al Joel. Hola a tothom. Bueno, primer disculpar perquè no puc activar l'àudio, que sóc a la muntanya i pot ser que se'm talli. Donar-vos les gràcies pel curt, que m'ha encantat. Felicitats, de debò. I llavors la pregunta que tinc és, com que el curtmetratge no té so, suposo que heu hagut de reforçar la qüestió aquesta del gènere amb la imatge, vull dir, el so, el color. Per exemple, quan surt vestit amb la cua de sirena, doncs no sentim allò, és una nena. Llavors, d'alguna manera, l'espectador ha d'interpretar que s'està parlant del gènere. I llavors em pregunto com cadascú des del seu àmbit ha treballat això perquè quedi clar en el curt. Bé, per exemple, agafo una miqueta et respondré per la part que ens toca a nosaltres. Sí que si t'hi fixes en el moment de la discoteca, diguem, quan el rock surt amb la cua, no se sent clarament, és una nena, però sí que hi ha murmuri. És a dir, el tronc està com mig indignat dient és que això no pot ser. Hi ha la maduixeta que també està allà com també plantejant-se què està passant, no? I de fet tot el grup d'amics i amigues comencen a xiular el rock, en plan, vés-te'n d'aquí, no et volem, no t'entenem, no, ens estàs boicotejant la festa una miqueta, no? I sí que a través una miqueta d'aquest llenguatge no verbal, però molt clar, sí que volíem deixar clar el rebuig, el que es veu com se sent el rock, no? Que se sent rebutjat per la gent i ell mateix se'n va plorant a la platja, en plan, jo era feliç, he trobat una cua, he trobat la disfressa ideal i de cop i volta ningú m'entén i no sé què fer en aquesta situació, no? És a dir, que sense necessitat d'entrar en el llenguatge més verbal, més concret, sí que volíem donar una miqueta aquesta sensació d'angoixa, no? I també a través, doncs, hi ha molts detalls, per exemple, les passes del rock a la sorra són accelerades, perquè ell també, des del visual i des de l'àudio, no? També ell trepitja fort, va amb ansietat, això sí que ho volíem retratar. I després, si t'hi fixes, el moment que la sirena més veterana li diu com la lliçó, no?, en el rock, la veu no és ni masculina ni és femenina, és una mena de veu d'ésser gran, però que accepta el rock dintre d'aquesta mena de gènere paral·lel de les sirenes que no obliga ni a posicionar-se home-dona, no? I aleshores una mica aquesta veu va ser un bon repte, que la vaig fer jo. Yes!
Sí. Molt guai. Ai, Santi, estàs parlant? Ah, vale. Sí, una de les coses que si us fixeu i que ens agradaria que no passés desapercebuda a la història és que en el moment de la festa, en què hi ha la riota, l'escarni, aquesta circumstància quan el Roc apareix amb la cua de sirena, hi ha un personatge que per nosaltres no vam poder plasmar en el conte i que per mi era molt, molt, molt important que ara aparegués, és un personatge subtil, però que fa un paper clau, que és l'ós. En el moment de l'escarni, que realment tothom xiula o fa escarni, hi ha l'ós que fa com una mirada de no entenc què està passant, però tampoc pot fer massa res en aquell moment àlgid, en aquell moment d'inflexió. Llavors, una de les coses que sempre diem, no? Quan es donen situacions de discriminació de manera com més múltiple, com o sigui un assetjament o sigui una situació potser no repetida en el temps, sinó molt concreta, però quan es dona així una situació, de les persones que, tant com a famílies com a professionals o mestres, les persones més claus en aquest moment són les persones que en diem tant les espectadores aparentment neutres com les que són les possibles aliades, no? Que són persones que potser en aquell moment no tenen els recursos, es troben en una situació sobtada i no tenen els recursos immediats o les sobrepassa la situació per actuar, però que realment són les persones que s'han d'enfortir perquè també acompanyin el Roc a sortir d'aquesta situació, no? O facin com una tolerància zero o donin veu a persones més adultes, però siguin les persones que intervenguin també per ajudar a gestionar aquella situació i sortir de la situació d'hostilitat que està vivint el personatge, no? Llavors, per mi, com l'ós és molt clau i el volia anomenar perquè a vegades passa desapercebut i aquestes espectadores aparentment neutres, observadores o les aliades són potencials per resoldre situacions d'assetjament o de violència. Sofia Bengoechea, jo crec que ets tu la següent que estàs amb la mà aixecada. Qui més pot ser? Sofia només n'hi ha una en el món. M'ha agradat molt, però molt, molt, molt. No sé quina tendresa, quina màgia. M'ha agradat moltíssim, moltíssim, moltíssim. Però, i felicitar els artistes que ho han fet possible. Jo no... Preguntes com es fa l'espuma de mar. Ja he vist que l'aigua es fa amb plàstic, però i l'espuma? Però a part d'això, jo el que volia era comentar que m'havia llegit el conte i passa com amb els llibres, que curiós, amb els contes també passa el mateix que amb els llibres, amb les novel·les, que primer llegeixes la novel·la i quan la porten a la gran pantalla dius ai, falta alguna cosa. I aquí és que potser una de les coses que m'agradaven en la versió paper del conte que m'agraden és la sensació de desconcert, d'aquest mareig vital que t'envolta quan has de prendre una decisió sobre el teu gènere, quan no encaixes i busques desesperadament una sortida, tot aquest mareig còsmic que t'envolta, la versió en paper ho recull molt bé i el text escrit ho recolza, no? Vull dir que aquest està més marejat que un allioli quan has de prendre la decisió i potser aquest aroma d'allioli no queda tant en la pel·lícula, no queda potser tan recollida com en el paper. Però, bueno... Ja ho veurem. Però, a pesar de tot, m'ha agradat moltíssim. Ja he dit que estava fent propaganda. Ei, m'han tallat aquí. Ampla, una cosa, no sé com ha de ser, ha de ser més gruixuda. Ja està, ja, això. Felicitat, que m'ha agradat molt. Bueno, yo respondré la part creativa, que és que l'espuma de mar és cotó fluix normal. Llavors, hi ha
les onades com a tal és paper film sobre paper blau de diferents colors per segons la posició de la càmera, donar sensació de profunditat, si és més clar està una mica més a dalt, si és més fosc més a baix. I hi ha planos on el que es desplaça més és el paper film, que és el que fa que l'aigua brilli de formes diferents i doni la sensació d'aquest moviment, però l'espuma de mà és cotó directament. També una mica tocat perquè cada frame sigui una mica diferent, una mica més orgànic i realment no té gaire secret. Bueno, però ha quedat molt bé. Sí, funciona molt bé, funciona molt bé. Doncs, Ona i Laia, endavant, és el vostre torn. L'Ona i la Laia abans estaven en pantalla. Sí. Esperem que arribin. Les meves cosines. Ara. Hola. M'has bé? La sortim molt bé. Com heu fet la feta dels nígols? Els nígols són cotó, també. Com les zones, igual. De fet, no tinc cotó aquí. Són igual, és cotó com... No sé... I el que passa és que estan... Quan vols... Són elements a part, és un poc complicat explicar això, són elements a part que no estan posats allà, sinó que ho poses després digitalment. Per tant, tu fas fotos dels nígols i després els integres digitalment allà en el cel, però són cotó. Ah, vale. Moltes gràcies, m'agrada molt. Un beso. Adéu. Saludem, moltes gràcies a la gent que esteu aquí des de Mallorca, també enriquint la diversitat d'accents. Sílvia. Hola, guapa. Gràcies, Alba, per aquest curtmetratge, m'ha encantat. Gràcies també a tota la gent que ha participat, perquè tècnicament m'ha semblat una meravella. Sé la feinada que hi ha, perquè jo vinc de la tècnica i sé el que hi ha, i sé que és una feinada ingente. Felicitar-vos a tots pel resultat. Jo volia fer una mica, ja saps que jo soy el abogado del diablo, i ja sé que 8 minuts no donen de gaire, i que estem defensant el no binarisme, però he vist un binarisme molt cruel, o sigui, aquí no me quieren i aquí tampoco. I a mi, que soc molt binària, ja me coneixes, me sap greu, perquè a vegades m'he trobat situacions d'aquestes de que en la modernitat de defensar el no binarisme, que jo també el defenso, a vegades som una mica, despreciem una mica el binarisme, com que és la causa de que no puguem existir, no? No sé, com ho veus? Com ho veus reflexat? Ja sé que és una reflexió molt complexa el que dic per a 8 minuts, però m'ha encantat, de totes formes. Vinga, t'ho deixo. Jo crec que una de les coses que precisament hem volgut traslladar, i si ens coneixes algunes de l'equip sabràs que anem almenys per aquesta línia, però merci per dir-ho, és que precisament una de les coses que volem posar molt en relleu és el treballar per ampliar l'imaginari entorn les corporalitats i ampliar l'imaginari entorn les vivències del gènere. Jo crec que és una de les situacions en què potser persones trans més adultes que viuen de maneres extremadament diverses el gènere, en posicions més fixes, en posicions més fluides, en posicions més binàries que poden donar una facilitat a algunes més gran per sobreviure davant un context d'hostilitat o simplement perquè és on es vol situar igual que tantes dones cisgènere. Però jo crec que el que volíem explicar amb aquest vídeo és ampliar l'imaginari entorn al gènere. Jo m'atreviria a dir això.
Només amb això sí que, i aquí responc una de les coses que deia la Sofia abans, que deia que no queda, a ella no li quedava com tan remarcat el mareig aquest d'all i oli del personatge. Jo crec que va ser, de fet, un repte. Amb el Miqui ens vam estar plantejant si fèiem també com imatge, com en el conte, com a l'àlbum il·lustrat, que el Joan Turo va dibuixar com una... A part de que explicar les coses en paraules a vegades no, sovint és molt més fàcil, quan vols explicar idees complexes. Amb el Joan vam reforçar la història visualment com amb unes imatges com d'aquestes, com que està marejat el personatge, com uns espirals aquí al voltant del cap. Amb el Miqui vam estar fent proves de si valia la pena introduir com aquests petits modelatges més 3D, entre cometes, o de construcció ja a través de l'ordinador, i vam veure que trencava com amb la pròpia imatge que estàvem construint de l'stop motion i li treia com un punt de subtilesa que tenia la matèria que estàvem reforçant i que no calia, que el missatge ja es donava. Llavors, jo crec que aquí hi haig de felicitar el Santi i el Marcel·lí perquè crec que la música va aconseguir, per mi, encara que no a tothom li arribi igual, però la meva opinió és que la música d'aquest moment oníric de les dues dualitats, blanc o negre, ajuda molt, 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 molt a traslladar la sensació d'aquest mareig, d'aquest vertigen, d'aquesta angoixa, d'aquest malestar en relació a haver de prendre aquesta decisió, que només existeixin aquests marcs. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Hi ha una paraula més demanada? Perdó, jo vull dir una cosa. Vull dir que me n'he d'anar. Llavors, tengo compromisos en el confinamiento. Llavors, moltes gràcies a tothom, moltes gràcies a la gent que ha estat escoltant i sobretot a la gent que heu estat allà creant. I gràcies, Alba. Ciao, ciao. Alba, no se't sent. Perdó. Que deia que malgrat les persones que estan marxant, nosaltres tenim com una última paraula demanada abans de tancar, si no és que ens aixeca ningú més la mà. I tornar a recordar, si us plau, que el més important és que això circuli molt i tota la gent, si us plau, quan acabi aquesta sessió, agafeu el link a vídeo i pateu-lo a xarxes perquè això ho vegi el màxim de gent disponible. I llavors, Muñoz, endavant. Hola. A ver, ¿cómo contar con ello? A mí me habéis hecho feliz. Estoy feliz como una perdiz de haber pasado este rato con todos vosotras y vosotros y valoro mucho el trabajo. Lo reconozco, es muy, muy digno. Y mis preguntas un poco iban en la línea de la financiación, ¿no? Porque estáis siendo muy generosos con vuestro trabajo y un año de trabajo, ¿cómo habéis podido mantener esto? Si habéis recibido ayudas, si tenéis objetivos de festivales. Por supuesto, de nuestra mano queda apoyar en la difusión como activistas y como personitas. El tema de la financiación de tal. Y el segundo, en el tema educativo, he entendido que vais a acompañarlo con el cuento con una guía para que no se nos escapen detalles, ¿no? Cuando hablabas del personaje del oso, que no se nos escapen esos detalles a la hora de trabajar con los grupos. Bueno, si eso es así, ¿no? Si ya cuento con un poco de guía orientativa a nivel educativo. Y muchas gracias. Merci. Xaro, 3 coses diferents. La més avorrida, tema de finançament, però que és important. Els diners han sigut a través de nosaltres, vam començar, com he dit al principi, això s'emmarca en un programa que és Sabadell Coeduca. És un programa que vam fer de coeducació en diferents escoles, finançat amb pressupostos participatius de l'Ajuntament de Sabadell, i d'allà vam arreplegar una mica de diners per la construcció d'aquest material pedagògic
que s'hi ha ajuntat, i també altres com professionals que s'han pujat al carro després, s'han ajuntat amb diners que s'han donat amb subvencions de treball de la Direcció General d'Igualtat, de Treball, Afers Socials i Famílies. Però sempre també cal dir i reconèixer públicament que un material així i una persona que treballa tant temps amb això i un fotògraf que l'acompanya i músics val més que el que evidentment sempre es pot pagar. I això ho vull reconèixer el laboriós treball que han fet. D'altra banda, sí que és un material que circularà en 3 nivells. Un nivell local, de famílies, escoles, xarxes d'escoles coeducadores i que us demanem que tothom ajudeu a petar. Un nivell estatal, i també local, esperem que aviat, en principi al setembre, es veurà el Club Super 3, ha sortit a ràdios, esperem que vagi més televisions, programes infantils. Hi ha un nivell estatal, que esperem que també circuli per xarxes de famílies i d'escoles a nivell estatal, hi ha un nivell de festivals internacionals perquè això circuli a nivell de festivals internacionals, perquè és l'única manera que després arribi a escoles i a famílies d'altres llocs del món. Precisament per això també ho vam fer sense haver de subtitular, perquè sigui el màxim inclusiu possible dins la circumstància de les persones. I l'últim, no s'acompanyarà d'una guia pedagògica, això. Va ser una primera idea, però que vam descartar ràpid perquè podria ser útil. De moment no la farem, però sí que és un material que qualsevol persona professora pot agafar i pot moldejar al seu gust. I jo crec que si se li escapa allò de l'os, altres coses trobarà, però és una idea que queda allà i que agafem per si és important tirar endavant. Dit això, jo crec que és l'hora d'anar tancant. Abans de tancar, volia donar pas si el Miqui, el Joan, el Santi, el Marcelí, l'Albert o la Gemma que estan amb la tecnologia, si algú vol dir alguna cosa, algú d'Actua Vallès, que estigui també darrere pantalles, vol dir alguna cosa i si no tancarem. Jo només donar les gràcies a tothom que ha estat aquí, que encara hi ha 100 persones. I res, només volia dir que pròximament no tinc data perquè encara no ho he fet. Hi haurà un making-of de tot això a nivell visual, segurament del mateix canal d'Actua Vallès i des del meu propi Instagram, que està allà, estarà allà vinculat o el que sigui, que Miqui és igual, però que el que s'hagi quedat amb alguna curiositat concreta de construcció, sobretot, allà hi haurà imatges detrás de les càmeres. Llavors, no sé quan estarà, però es farà públic, imagino, d'alguna forma. I res més. Gràcies a tothom. Tu? Molt bé. Jo només volia també convidar a tothom qui ho hagi vist que ho repeteixi. També he vist per aquí al xat que hi havia gent que convidava a fer una segona i una tercera visualització, precisament per això, per captar aquests detalls. A mi em sembla interessant el fet que hi hagi un equilibri entre llenguatges propers, llenguatges més abstractes, hi ha una cosa artística que assaig. I penso que això és interessant que tingui llarg. No sé què ha passat, sentia veus. No sé si només la sentia jo o tothom. Ara se't sent bé, Santi. S'ha sentit el que deia, però? No, repeteix l'últim. Bé, no sé, posava en valor això dels llenguatges més propers, abstractes, que cadascú es pugui configurar la seva pròpia cua de sirena, no? I penso que si hi ha coses que no són molt evidents, són estimulants també, no? Perquè cadascú en ressoni. Com també havies dit tu, Alba, no? Hi haurà qui estarà més a prop d'un personatge que d'un altre, allò li ressonarà. No ens hem de quedar sempre amb tot, sinó que està bé també, no? Vibrar amb allò que necessitem en aquell moment. Només això, ressaltar que desperta en molts sentits, no? I que l'aposta artística trobo que és valenta també. I gràcies a tots vosaltres per fer-ho possible, clar.
Doncs, en principi, si ningú vol dir res més, recordem, si us plau, que està l'enllaç a YouTube i simplement surt una pestanyeta així de compartir en redes. Nosaltres també ho penjarem als nostres mitjans, ho farem circular per WhatsApp perquè arribi tothom. I agrair-vos moltíssim, també ara mateix a les 95 persones que resteu aquí, a totes les persones que han marxat, merci per ser avui amb nosaltres. És un material, jo crec, en què tota la gent de l'equip creiem molt. Ha sigut fet també amb tota una entitat al darrere recolzant aquest projecte. L'entitat Actua Vallès, des d'on surt això. I res, agrair moltíssim a tota la gent que ha fet feina més visible, menys visible, i a totes les que heu estat aquí. I esperem que us hagi agradat i deixem aquí la sessió. Moltes gràcies i seguim.
Adéu.